Els segons que van des del record sobre una línia fina cap al fons del menjador. Dibuixo una finestra amb el dit a la paret i l'obro per deixar passar aquest sol vestit de fred. Simplement m'agrada aquella olor, aquella de les coses que no hem dit però sé que hi són. L'olor de les estones que hem perdut per tants carrers, la de les branques d'arbre que aquests dies són avets. Simplement somriu. Han passat 10 anys de la publicació del Turista, que va ser el vostre primer treball discogràfic. Bé, han passat més de 10 anys, no? Però heu volgut fer una gira de celebració i heu versionat aquesta cançó. Per què heu escollit aquesta cançó per versionar-la? Per donar-li una segona vida, per agafar-la i tornar a fer una creació? Perquè era una cançó molt especial que va sortir després del segon disc i és una cançó que vam fer... Bueno, va ser com un disc, un EP que vam treure al costat de l'altre, va quedar així com una mica... Bueno, va passar una mica així com de llarg i teníem ganes de donar-li més pes, de donar-li més importància i de tornar-la a fer, no? Revisitar-la, revisitar les cançons que has fet al cap d'uns anys sempre és bonic, perquè sempre hi aportes coses noves i en aquest cas ens va venir molt de gust això. La cançó que es diu simplement que havia de ser una nadala. Sí. És una nadala o ho havia de ser? Va ser una nadala, però sense voler ser-ho. No volíem parlar del Nadal en si, però sí de les sensacions del Nadal. I en aquell moment va encaixar perfecte i la vam fer així. Però ara també era perfecte treure-la i reversionar-la, no? I així ho vam fer. Que xulo. Quan fas aquest exercici d'agafar una cançó antiga, clar, va evolucionant el significat que té la cançó. Tenia un significat quan la vau treure, al cap de 5 anys en tindria un altre, i ara li heu donat la volta, també. Sí, al final és un tema de sensacions i de cada moment com ho vius, no? I potser també de reconciliar-te amb la cançó, no? A vegades grups, artistes diuen aquesta cançó, doncs mira, ara la torno a fer, perquè ara li he trobat com un altre sentit. Això no sé si us ha passat amb aquesta cançó o amb alguna altra, ara que teniu ja, doncs, això, més de 10 anys a l'esquena. Sí, de fet, aquesta cançó és curiós perquè, com explicava el Xavi, no és una cançó que formés part d'un disc dels 5 discos que hem tret, sinó que va ser com un single, però va agafar com... va tenir el seu propi... Bueno, la van publicar a YouTube, la podies veure simplement una caràtula, i sorprenentment va tenir moltíssimes visites d'aquella cançó, sense ser cap single oficial, i això també va ser... molta gent ens la demanava als concerts, que l'hem fet relativament poc en els concerts, i va agafar com una vida pròpia, molta gent se la va fer molt seva, i això també ens va sorprendre, perquè quan fas una cançó no saps mai quina repercussió tindrà. I això va ser també un dels motius per tornar-la a fer, i en quant al que expliques de que amb el temps va canviant el seu significat, això és molt, molt personal. De fet, al Xavi mai li agrada explicar, no?, quan fa una cançó. Literalment, això volia dir això perquè tal, sinó que cadascú s'ha de fer la seva història, i segurament en la vida de les persones es van modificant les lletres, no?, d'unes mateixes cançons amb els anys, amb el que vas vivint i vas experimentant. Però les celebracions no han acabat aquí. Perquè dins de la gira, 4 concerts han estat simfònics amb la Jove Orquestra Simfònica de Barcelona. El darrer el vau fer a Porta Ferrada, a mitjans d'agost, crec que va ser. És molt difícil fer un concert amb una orquestra darrere? Ha de ser un repte d'infraestructura, però no sé si també de coordinar-vos perquè soni molt bé. La logística és brutal. Brutal, no? És una feinada de por, d'arranjaments, de coordinar-ho tot, d'assajos... Clar, és una feinada. Clar, i aquell moment que dius... Com ens hem posat aquí, no? Si parlem-ne. En quin moment ho penses? Quan veus a tota l'orquestra que arriba al Palau de la Música... Quan queda una setmana i... Exacte, sí. No, per què ens hem hagut de ficar amb aquest? Heu hagut d'assajar molt? Amb l'orquestra, clar, bueno, evidentment l'orquestra no coneixia el repertori, s'ha de fer uns arranjaments especialment perquè vesteixin a les cançons,
i s'ha d'assajar. De fet, ho vam fer amb un únic cap de setmana molt intens, vam fer no sé, 14-15 hores d'assaig en dos dies. Sí, sí, molt, molt salvatge. Perquè també la logística d'una orquestra no és quedem quan teniu temps i assagem. No, no, són... Recordem que són 50 músics. 50 músics. Més instruments, lloguer d'instruments de percussió que normalment... O sigui, és una cosa que si ara la tornéssim a pensar... Si ho penses, no ho fas. Has de tenir un motiu especial. 10 anys de trajectòria... Has de ser una mica temerari i saber que al final l'energia que es crearà en els directes és única i realment ho va ser. I al final el que va passar va ser això. I un cop comença el concert, dius... Val, ara ja ho entenc. Ara ja ho entenc. De fons estem escoltant la interpretació que vau fer del Pàmbol i Sal al Palau de la Música amb els aplaudiments. Realment també un recinte com el Palau de la Música també afegeix aquesta màgia. Totalment. Ara parlàvem de donar-li una segona vida a la a les cançons. Aquest estiu està sonant molt aquesta. Esmorzarem pa amb oli i sal, ho vestirem amb unes copes de vi. Deixem davant de la ciutat, la tarda és llarga i potser més la nit. Sí, és Pa amb oli i sal, versionada per en Zetac i la Su. En Zetac és un cantant navarrès. Una versió electrònica del Pa amb oli i sal. Com es va gestar això? Va ser el Zetac que us va escriure i us va demanar permís? En Zetac va fer com una petita demo a casa i me la va enviar. I va dir, nois, em flipa aquesta cançó i vull fer-ne una versió. Què us sembla? I ens vam posar en contacte amb... Hòstia, el que fas molt bonic, és, té idees molt, molt xules, molt fresques, i li vaig dir, m'encanta. Vaig passar als nois, a tothom li agradava molt. Això s'ha de publicar d'alguna manera, hem de fer alguna cosa amb això. I llavors la idea ho van madurar, ho van tirar endavant, van contactar amb la Su, van fer la versió i ha quedat així de preciosa. Però us coneixeu d'alguna cosa, el Zetac? No, no. De res, et va obrir per Instagram? Ell coneixia el grup. Clar, clar, clar. De fet, deia que coneixia la cançó quan va sortir ja. Ostres, que era un tema important, la seva vida havia sigut important i que li venia molt de gust versionar-la i que ens havia fet doncs, aquesta versió. Però al final, inicialment no tenia cap intenció de publicar-la. Era un tema... Pues que, bueno, per gust, no?, de fer música, al final, que és una cosa que de vegades es perd, i em diu, ostres, fem alguna cosa seriosa amb això. Mm-hmm. Sí. Que és boníssim, perquè hi afegeix la xalaparta. Sí, sí, clar. Està afegit, que clar, clar, és boníssim, so, està molt fet. Està molt ben, molt ben fet. No ho sé, eh? Hi ha alguna idea de convidar un dia en Zetac i fer alguna cosa... Potser alguna cosa hi ha a l'aire, no? Hi ha alguna cosa... Alguna cosa hi deu haver per dir. Es respira alguna cosa a l'aire. Alguna cosa respira. Sí, sí. Molt bé. Doncs estarem atents. Escolta, això, ja... Estigueu atents. Estarem atents. Tornant a la versió Pa amb oli i sal, la vostra cançó, com s'us va acudir de fer-la? Perquè ho va patar moltíssim, aquest Pa amb oli i sal. No, potser ja us han preguntat moltes vegades com va sortir la idea. Perquè és molt icònic, és molt icònic. Són cançons que sorgeixen... No sé com... Tampoc té massa explicació, igual que sorgeixen les altres cançons. Passa que té uns elements, suposo que el xiulet, suposo que la melodia, suposo que alguna part de... O sigui, la lletra, el que explica... va enganxar, i al final el fet de que de cop volta comencés a sonar el Camp Nou va ser tot com molt exponencial, no? El Camp Nou i el Shazam van ser una combinació brutal. Ho van acabar de completar. No. El xiulet, sí, sou vosaltres, el xiulet? Sí, sí. Sou vosaltres, cas, eh? En Basil. En Basil. Jo, a la gravació, i l'Oriol, de fet. Uh-huh. Aquesta va ser una cançó que ja existia inclús abans de que es formés el grup sencer. Anys abans. A veure, o sigui, els xiulets, o sigui, aquesta part, aquesta melodia ja estava feta d'abans de la cançó. No, és a dir... La cançó sí. La cançó. Sí. La cançó estava feta. I, de fet, jo tenia aquesta melodia al cap... I no sabia com fer-la, perquè fer-la amb una guitarra no m'agradava, fer-la amb corda tampoc creia que fos el que li d'allò. Si un cop tenia una mica a casa amb Pablo i va passar xiulant, vaig dir, vine un moment a l'habitació que gravarem una cosa. I a partir d'aquí vaig dir, ostres, això. Home, però s'ha de saber xiular bé, eh? Sí, totalment. Poca broma, perquè jo el típic l'escoltes i intentes xiular i no arribes. Ho vols intentar? No. Hi ha l'agut d'aquell que... Sí, vas... Ara la redacció estàvem... I no pots. Assajant i jo he fallat estrepitosament quan m'ha arribat aquest agut. Totes hem fallat. Eh? Estem parlant amb en Basil Labrinov i en Xavi de la Iglesia de Blaumut. També us volia preguntar una curiositat, si a partir de la cançó vosaltres anar als restaurants cada vegada posen més el pa amb oli. Pa amb oli i sal, això, no ho heu detectat, no? El plat en si.
De moment no. No, però, allò que diu dels catalanets, igual hi ha algú aquí, eh? L'esmorzar més català possible. Ara hauria de ser el pambolí i sal. Pambolí i sal. Sí. Clar, jo ho he pensat, això. Jo me'n recordo que és una cosa que amb els amics fèiem broma, però pambolí i sal, dèiem pam, tomàquet, oli i sal. Per què pambolí i sal? Hi ha alguna explicació? Deu ser alguna cosa d'infantesa. A mi m'agrada molt, eh? Agafar una llesca de pa, posar-li oli i sal. Jo això em ve... A... I mira que sóc bon català, eh? Me'n conser. Jo al col·le, quan no m'agradava el menjar... Testa, tu. No, però dic, això fa gràcia, perquè al col·le, quan no m'agradava el menjar, agafava una torre, agafava pa amb oli i sal. Vinga. I anava combinant. És... I va passant. És molt directe, eh? El pa amb oli i sal. Sí, és veritat. Sí, sí. Però després del pa amb oli i sal han vingut molts més èxits. El primer arbre del bosc... I passaven nits com passen els cotxes. La bombeta equilibrista sobre el buit. Que aquí vau haver de gestionar la pressió d'haver-ho patat molt en el primer disc amb aquesta cançó, però va sortir un segon disc també molt ben parit. Sempre ens preguntaven, quan estàvem fent les últimes entrevistes de la promoció del primer disc, ens deien, ostres, ara quina pressió de fer el segon disc. I sempre responíem que cap ni una. Al final vam fer aquell disc sense cap pretensió, entre cometes, no? O sigui, amb ganes de fer-ho el millor que sapiguéssim, però ja està, fent el que ens venia de gust, i així ho vam fer. Vam fer un segon disc amb molta il·lusió, amb moltes ganes, i fent una cosa diferent del primer disc, no anant a buscar la mateixa fórmula. I al final jo crec que és la fórmula de Blaumut. A cada moment i a cada disc fer el que ens ha vingut de gust, i ja està. Mm-hmm. Després va arribar de moment... Vint-i-un botons cordats un dimarts de primavera. De veritat, en el penúltim disc... De veritat, són els motius que vam sopar. La mentida, un got de plàstic... I fins al darrer disc que heu llançat... Jo t'escoltava la teva mà m'acariciava el clatell mentre en joves feia vol. Titula Olímpica i Primavera. Hem estat mirant a la pàgina web. Us queden 1, 2, 3, 4, 5 concerts per acabar una mica la temporada d'estiu. Hi ha algun encara per anunciar? Hi ha algun per anunciar. Sant Cugat del Vallès, Cartellà, Sant Fruitós de Bages, a València. A València anirem. I anireu el 9 de novembre. Teatre de Rambleta. I a Reus, al Teatre Fortuny, exaurides les de Sant Cugat del Vallès. Mm-hmm. Per la resta de concert encara hi ha entrades. Hi ha una data que ens fa molta il·lusió, que encara no hem anunciat. I que allà estigueu atents. Atents a xarxes. Pensava que ho anaves a dir ara. Ja, jo també. Puc fer una pregunta? Properament. Sí, ens queda... Molt ràpida. Ens queda un minut de programa. Què tal a Pamplona? Molt bé. Sabem que vau estar allà el 14 d'agost. Com va ser? Vam passar superbé. Molt i molt bé. Vau menjar bé. La gent va respondre superbé. Vau menjar bé. I el que ens va al·lucinar, ens va agradar moltíssim, és que gent sense saber català cantaven les cançons a ple pulmó. I això és preciós. En Cetac hi era? En Cetac us no venia a veure? No, vam coincidir per pèls. Ai. Havia de venir, però al final va tenir un concert aquell dia i per proves de so no arribava i al final no... Llàstima. Estava a 30 minuts d'allà, però no vam coincidir. Doncs quina llàstima. Bé, queda pendent. Ja ens heu dit que queda pendent. Xavi de la Iglesia, Basil Lambrinov, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. Un plaer. I molta sort en aquests concerts i estarem atents als propers anuncis que ens, no ens els heu dit, però ens heu dit que els fareu. Això gràcies.